A la plaça del Llibre d'Alacant presentem La memòria de les zones, de Pepa Guardiola, una fantàstica novel·la que ha estat publicada per Balandra Edicions. Pepa, benvinguda. De Xàbia a Alacant. Xàbia a Alacant, jo ja, estic, ja, estat, ja estem així. Jo ja havia estat molt de temps també a Alacant. Jo vaig estar vivint en Sant Joan i treballant en Alacant. A més que ho replega, esta novel·la. Sí, replega, sí, esta novel·la, sí, sí. Un sí. Moment d'Alacant, no sé si de la teua vida, però sí que hi ha una sèrie de vivències de la protagonista. Efectivament. Presenta Laureana. On te trobes a Laureana? Laureana, com me la trobe? Me la trobe en un moment determinat que fas una recapitulació de, del que ha sigut la meva vida, la vida de les meves amigues, sobretot de les amistats i les dones que han passat per la meva vida, apareix el personatge de Laureana. És a dir que no me la trobe, ella ve a mi, ve a buscar-me, dient, estic aquí, represente a moltes dones de la teua generació, porte moltes dones junt amb mi i has de contar, i has de parlar sobre nosaltres. I això és en la novel·la Laureana ve de Florència, uh-huh. Torna a Xàbia. Uh-huh. Ja te va vindre de Florència, Laureana. Sí, és que Laureana corre molt, no? Laureana apareix, naix a Xàbia, tot i que Xàbia, el nom de Xàbia no apareix, però naix a Xàbia, es cria en Xàbia, se'n va estudiar a Alacant. Apareix al Montgó. Apareix al Montgó, se'n va estudiar a Alacant, se'n va viure a València, torna a Xàbia, després de Xàbia, per una sèrie de circumstàncies se'n va a Florència i bé, per una altra sèrie de circumstàncies de la vida torna al seu poble de naixença i aquest és el punt on comença la novel·la. Una novel·la de dones. Bé, és una novel·la de dones però també d'homes. El que passa que aquí les protagonistes són les dones i els homes serien en tot cas protagonistes secundaris perquè són imprescindibles en la nostra vida. I apareixen figures d'homes, però sobretot el que he volgut recalcar són les figures de les dones. Apareixen moltes, moltes, moltes històries de dones, moltes, moltes. I les relacions de mare i filla? Les relacions de mare i filla és que són imprescindibles, tant de Laureana en sa mare com de Laureana en la seva filla, que són tres generacions de dones criades, educades en un ambient totalment diferent, i que a la vegada eduquen a la seva filla i a la seva neta d'una manera totalment diferent. És a dir, l'educació que hem rebut nosaltres, les dones de la meva generació i fins i tot més joves, per part de les nostres mares, no té res a veure amb l'educació que nosaltres hem donat a les nostres filles. Perquè no té res a veure la societat en què vivien les nostres mares a la societat en què hem viscut nosaltres. Jo crec que la meva generació de dones ha sigut una generació trencadora, que si les nostres mares ens van obrir un poc la porta, nosaltres l'han oberta de bat a bat, hem eixit al carrer i hem reclamat llocs i espais i seguim reclamant-los i hem deixat que les nostres filles ocupen i envaïsquen tots aquests llocs i els estem reclamant. Jo ara mateix estic reclamant a les joves que seguisquen, que tenen endavant, perquè són moltes coses les que hem de guanyar. I havia d'escriure una novel·la sobre les dones de la meva generació. És precís, era precís. Estàs parlant d'aquesta generació, una part important del llibre. El llibre està, té tres temps, per dir-ho d'alguna manera, però una part molt important del text narratiu és el que passa a la joventut de Laureana, els anys d'estudiants, que passa una part a Alacant, una altra part a la ciutat de València, però sobretot el que és molt interessant i no ha eixit molt en la nostra literatura i en la nostra literatura en València és la lluita antifranquista contada. I és un aspecte molt, molt interessant que tu contes i recuperes la memòria en esta memòria de les zones. Sí, de fet, la lectura que he fet abans m'he contat una anècdota, he llegit una anècdota d'una pancarta que es va posar en un moment determinat en un dels edificis més alts de la Rambla i va aparèixer la paraula llibertat. I són experiències viscudes directament, no? per un grup de persones, de dones i d'homes. Crec que ahir hi ha moltes coses a contar. També hem escrit molt de la Guerra Civil, es pot seguir escrivint. Hem escrit sobre història, però crec que la nostra història immediata, sobretot la de la segona part del segle XX, no s'escriu pràcticament. I va sent hora de que ho fem, sobretot les persones que l'hem viscuda, perquè hi ha un buit literari que hi ha que ocupar i perquè és la nostra història més immediata, que d'alguna manera reflecteix el que augura ja el que estem vivint avui en dia.
Com ha sigut el procés d'escriptura? Ha sigut costós? Més... Tu eres més escriptora, abans ho comentaven, més de relat breu, no? Sí. Encara que tens una obra narrativa sí. de novel·la llarga sí. important. Però com ha estat el procés d'escriptura d'aquesta memòria de les zones? Des de que arriba, Laureana va arribar a la teua vida, te va trobar, fins que acabar en este llibre fantàstic que tenim a les mans. Com ha sigut aquest procés d'escriptura? Un procés, per una part, de retrospectiva vivencial, no? De les experiències no viscudes només per mi, sinó per les meves amigues, per les dones conegudes. Per tant, és un procés de memòria immediata. I per un altre procés, per una altra part, el procés d'anar buscant cada personatge, buscant la seva història, marcant-lo, creant com una peça d'un trencaclosques, i contant la seva història personal i individual i després encaixar-les totes. I ha sigut un procés molt divertit, com muntar un puzzle. El que passa és que aquí no tenia el quadre final no el tenia. Jo quan començo a escriure tinc una visió temàtica, tinc una visió més o menys dels personatges, del que va passar, però no tinc la visió final. No sabies final. On arribarien cadascú. No, i és, per a mi resulta molt interessant no plantejar-me mai el final, fins que vegi com va desenvolupant-se l'història. Però sí que en aquest llibre tanques molt bé totes les històries. Perquè quadra, el puzzle a la fi quadra. El puzzle a la fi és el millor que quadra. No? Bueno, de totes formes, sempre fas una segona escritura, repasses el que has fet, busques les llagunes que has tingut i vas completant-les. I a la fi jo dic, és que m'ho ha passat molt bé. Damunt, com hi ha tantes històries de dones, i jo soc del relat breu, m'ha sigut encara molt més fàcil escriure'l, no? Laureana, al final del llibre, se queda a la mar, mirant les ones, sí. unes pedres que no anem a desvelar sí. al lector o a la lectora sí. que són aquestes pedres. S'ha quedat allí, en el Montgó, Laureana? Se queda? Tornarà a aparèixer en alguna altra obra de Pepa Guardiola? No. El personatge ja segueix el seu camí. Jo tinc altres projectes i ja sóc major, ja tinc certa edat, és a dir, que tampoc tinc tanta vida per davant com per a dir vaig a fer una segona part de Laureana. En tot cas la faria sobre Joana, mira, sobre la filla. Sobre la tercera generació, sobre la propera generació, que tenen molt a dir i que tenen molt a fer. Considero que la meva generació hem fet molt, ens queda encara per fer, però sobretot ens queda deixar el testimoni del que hem fet. I aquesta novel·la, d'alguna manera, és un testimoni del que la meva generació de dones lluitadores totes, perquè ahir apareix un grup de dones molt lluitadores que han sabut buscar-se la vida, han treballat molt, totes en unes històries per a mi encantadores, i ara ja era el testimoni, ja, en tot cas agarraria, com t'he dit, la filla, però tinc altres projectes. Bé, pues, mentre arriben aquests projectes i quedem en esta memòria de les zones, esta memòria de les zones en negre sobre blanc, en tinta sobre paper. Pepa Guardiola, un plaer, com sempre, parlar amb tu. I llarga vida a la memòria de les zones, llarga vida a Laureana, però sobretot deixa llarga vida, que siga llarga vida en lectors i lectores. Una novel·la que va a cavall de la Marina, l'Alacantí, la ciutat d'Alacant, València i Florència. Sí, recorre tot el nostre territori. La nostra Mediterrània. I per a mi Florència també és una ciutat molt, molt viva, sobretot pel que respecta al món de l'art. I a mi m'ha dit molt i tenia que reflectir-la ahir també. I ahí està, i ses geografies, i geografies vitals. Un plaer, Pepa, com sempre. Igualment, Manolo, dona molt de gust.